Hola, molt bon dia. Temps per a la informació d'este diumenge 9 de maig, dia de la Verge, on, evidentment, la patrona de la comunitat és protagonista. I just després de la descoberta s'ha produït una altra de les cites imprescindibles d'este dia de la patrona de València. La plaça de la Mare de Déu ha sigut l'escenari per a la tradicional missa d'infants. El president de la Generalitat, Francisco Camps, no se l'ha volgut perdre i ha estat acompanyat, entre altres autoritats, per l'alcaldessa de València, Rita Barberà. Entre les mostres d'afecte i d'estima dels valencians s'han traslladat a la casa vestuari per a, des d'allí, assistir al trasllat de la Mare de Déu, un dels actes més multitudinaris d'avui. El president i l'alcaldessa han assegurat que els valencians han donat una vegada més una lliçó de valenciania i també de lleialtat amb Espanya. Venimos a pedirle y a poner todo nuestro gobierno, nuestra acción de gobierno bajo su protección. És un orgull de poble. Estem tots molt orgullosos del nostre poble, de ser de la comunitat valenciana, de ser valencians. I la festa d'avui jo crec que és el resumen més evident de lo que som. Un poble en tradicions, un poble en sentiments, un poble molt valencià i a la vegada un poble molt espanyol. Ho han vist, el fervor popular va acompanyar ahir el president de la Generalitat, Francisco Camps, fins la seva última morada. Sí. Empar.